Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper. El vídeo d'avui és un vídeo que ja feia temps que tenia pensat de fer, però que ha vingut precipitat per una fe d'errades. En un dels meus vídeos anteriors vaig usar de manera incorrecta un terme, no n'estava molt segura, però el vaig dir perquè em sonava, i em vaig equivocar. Per tant, este vídeo farà de fe d'errades, explicaré quin vaig usar malament, quin era el correcte, i de passada el que anem a fer és repassar les parts del llibre, que algunes són molt òbvies però altres no tant, i que moltes vegades s'utilitzen de manera incorrecta sense saber-ho. Deixo enllaçat baix el vídeo perquè veieu l'error. Quan vaig parlar del segon volum de Nostra Senyora de París, de l'adaptació de l'editorial Edelvives, de Benjamin Lacombe, vaig dir que el teixell era la tireta de tela que tapava la unió de les pàgines. Bé, aquest és l'error. El teixell no és això. Probablement els que treballeu en biblioteques, els que sigueu bibliotecaris o llibreters, haureu detectat l'error o vos haureu indignat tantíssim que vos haureu donat de baixa d'este canal, i vull demanar disculpes perquè per a ells és un terme molt habitual. Això, per exemple, veieu que així en el llom no està el títol de l'obra, sinó que està en un quadradet i posa aforismes de Tàcit. Bé, això és el teixell, este quadradet on estava el títol i el nom de l'autor. Actualment el teixell és el que posen, per exemple, en les biblioteques, és un paperet que peguen així en esta part del llom, i el que porta no és el títol del llibre ni l'autor, sinó que porta la signatura topogràfica. Són les coordenades que ens indiquen en quina secció, en quina prestatgeria i en quin prestatge podem trobar el volum que estem buscant. Per tant, els bibliotecaris usen els teixells tots els dies. Bé, i serà l'errada, i avui el que vull és repassar des del principi les parts del llibre. No he trobat un llibre que tinga totes les parts. De moment el volum que tinga més parts és este que tenim així. Este és un volum bastant complet, li falten un parell de coses, no té, com el de Nostra Senyora de París, no té un punt de lectura, una tira de tela per a fer de punt de lectura. Comencem de fora cap a dins. Bé, així tenim un llibre que generalment no tots en duen, que du faixa. La faixa, imagineu-vos en una persona, la faixa va en la cintura. Bé, això és una faixa. La faixa és llevable. N'hi ha llibres que tenen com una faixa falsa i en realitat està impresa en la coberta. Bé, la faixa és això. Generalment també em fa un poc de ràbia quan duen faixa perquè se sol trencar molt. El que faig de vegades és que la plegue i la use de marcapàgines, la poso dins per a marcar el punt de la lectura i així li dona un poc d'ús, però la faixa és això. Esta és la faixa, generalment per a dir una tirada, un premi, una cosa especial, és com un destacat. Segona cosa que trobem, la sobrecoberta o guardapols. També la podem llevar. Errada que jo he sentit últimament. N'hi ha gent que a la sobrecoberta li diu faixa. Això no és una faixa, això és una faixa. Veieu la diferència? Si això és la sobrecoberta, esta és la coberta. La coberta és completa. Tenim la part de davant, el llom i la part de darrere. Quan els maquetadors fan un disseny, la coberta és tot això és un document. Tenim la coberta frontal i la coberta posterior, com hem dit, no contracoberta. La contra sempre és la cara inversa de cadascuna, per tant, això seria la coberta frontal i la contracoberta estaria a la cara interior. Així tenim el llom. Ara en el llom és on va el títol. Per què dic ara és on va el títol? Perquè antigament anava en el teixell. El tros de tela que tapa i decora, tapa de manera decorativa la unió de les pàgines, en realitat es diu capçada. Per tant, això és el meu error, li vaig dir teixell a la capçada. Altres errades habituals? Això és la faixa. Bé, doncs n'hi ha gent que li diu faixa a la sobrecoberta. I la sobrecoberta es diu sobrecoberta perquè va sobre la coberta. Sembla evident, però hi ha molta gent que a la coberta li diu portada. Ara explicaré per què d'aquest error. Si seguim cap a dins, la coberta està unida al que és el cos del llibre, al que són les pàgines, per les guardes. Les guardes són les pàgines que fan d'unió, que s'apeguen a la coberta i al llibre i uneixen aquestes dues parts. En aquest cas, les guardes són de color negre per seguir amb el disseny. De vegades estan decorades, com en els de Nostra Senyora de París de Edelvives, de vegades són simplement guardes blanques i uneixen, com dic, la coberta al que és el cos del llibre. El llibre, una vegada el comencem, tenim, de vegades n'hi ha pàgines de cortesia. El que es diuen les pàgines de cortesia són pàgines en blanc que van al principi i al final. Crec recordar que em van explicar que les pàgines de cortesia, la quantitat de pàgines de cortesia que van és per a fer quadrar els plecs. S'ha de tindre un nombre
de pàgines i quan en falten per a completar aquest plec se'n posen de blanc. Es poden utilitzar perquè l'autor faça la seva dedicatòria o la firma del llibre. Tot i que de vegades jo he vist que majoritàriament es fan en la portadella. La portadella és una pàgina que reprodueix el títol de la portada. La portada està a continuació. Per tant, la portada seria això. Per què hi ha gent que li diu portada a la part frontal, a la coberta? Bé, imagineu-vos que el llibre no estiguera enquadernat. El que és el gruix del llibre, imagineu-vos com un diari o una revista. La portada és la primera pàgina. Per tant, així és la portada. Si agafarem diversos diaris o diverses revistes i les duguem a enquadernar per a tindre un volum com una enciclopèdia, sobre aquesta portada posaríem una coberta per a cobrir el llibre. Per tant, com que aquesta és la primera, com ara ja estem habituats a que estigui enquadernat, la primera li seguim dient portada, però la portada està interior. Per tant, tenim la portada, la portadella que reprodueix el títol, i la coberta. En la coberta ja tenim també alguna imatge, alguna cosa. Si esta és la portada, esta és la contraportada. Segons si n'hi ha pàgines de cortesia o no, el que trobem en la contra generalment és la pàgina de crèdits, que és on tenim els copyrights, nom de l'autor, d'il·lustradors si n'hi ha, dels traductors, l'editorial, tot. I després tenim els talls, el tall superior o cap, que és esta part d'ací, el tall frontal o canal, i el tall inferior o peu. A banda ens queda el que són les denominacions de les pàgines, la pàgina frontal és el recto i la pàgina de darrere és el verso. Per tant, el recto són totes les pàgines parelles i el verso són totes les pàgines imparelles. Com dic, l'errada més habitual és dir-li portada a la coberta, tot i que ja està bastant acceptat, crec, i l'errada que vaig cometre jo en el vídeo del segon volum de Nostra Senyora de París de Delvives fou dir-li teixell a la capçada. L'errada que més he vist últimament és dir-li faixa a la sobrecoberta. Si últimament veieu altres errades o teniu curiositat per algun altre terme, alguna part del llibre que jo no he anomenat, deixeu-m'ho com sempre en la secció de comentaris.